no us ho perdeu! Que divertit! Molt bé, Kenichi! Jo hi baixaré asseguda. Ostres, és genial! Truc ninja de baixar-hi d'esquena! Ara em toca a mi! Truc ninja de la pilota que bota! Ui! M'he passat una miqueta. Auxili! Torna-me-la! Mireu, estira la bossa! Anem-hi ràpid! Deixa la bossa! Deixa-la tu! Lladre! Atura't, lladre! Torna la bossa! Oh, se'ns ha escapat! Escolti, senyora, que hi portava res de valor a la bossa. El moneder i la documentació. Ai, quina desgràcia. Val més que anem a denunciar-ho a la policia. És el millor, senyora. Sou molt amables. Bé, vosaltres li heu pogut veure la cara al lladre que dieu? Sí, senyor! No podria oblidar aquella cara mai de la vida. Jo tampoc, senyor. D'acord, haureu de venir amb mi a la comissaria central. Haureu de donar-hi la descripció del lladre per intentar que em facin un retrat robot. Molt bé! Això és un assumpte molt seriós. He d'anar a avisar ràpidament la Tori. Bé, s'assemblava a aquest? Jo diria que tenia els ulls més junts. No, tenia els ulls més rodons. Com de rodons? Tenia la boca més petita. No, tenia la boca grossa, com el meu difunt marit. Perdoni. Segur que no portava ulleres. No tenia gaire cabell al cap. Com és possible, això? No ho entenc. Si tots heu vist la mateixa cara, com pot ser tan diferent? Em sap greu. Mireu, és la Tori. Amb el seu permís. Qui ets tu? Escolti, senyor, em dic Tori i sóc amic d'aquests 3 nois. Vens a dir-nos alguna cosa? Sí, vull ajudar a reconstruir el retrat robot del lladre, senyor. Tu també li vas veure la cara? No, senyor, jo no li vaig veure, però confiï en mi. Miri, començarem fent servir la tècnica ninja de les 100 cares, una darrere de l'altra. Quan passi la cara que tenia el lladre, digui'm que em pari. D'aquesta manera és més real que amb un projector. Preparats? Comencem! No, tampoc era aquesta. Aquesta potser? Aquesta no. I aquesta? Amb més arrugues. Ah, sí, era aquesta. Sí, és aquesta. Què? Ja saps com era? Era aquesta cara? Ara sí, Tori, tenia aquesta cara, molt bé. Espera un moment, no et belluguis. I al cap d'una estona... El lladre de bosses ha sigut detingut. La recompensa l'ha rebuda Tori el ninja. Ai. Maleïta Tori! Li han donat un premi per capturar un lladre. Jo també ho faré. Mai no podrà fer-ho, amo! Silenci! La meva cara també sortirà als diaris per detenir un lladre. He de descobrir un robatori ràpidament. És molt difícil per vostè, amo. Lladre! Auxili! Ja ho tenim. La meva bossa! Torna! És l'oportunitat de sortir als diaris i jo detindré el lladre. Quina sort que ha tingut! Ai, molt bé, el lladre ve cap aquí. Auxili! Auxili! I Ajudeu-me! arriba. Ànim, que ja és seu! Lladre! Lladre! Qui ets? Deixa'm anar. És la Tori, amo! Què? La Tori? Com goses impedir-me que l'ajudi? Vols ser l'únic ninja famós o què? És la meva oportunitat. No t'equivoquis, Kamumaki. Mira allà i veuràs per què. Molt bé, seguiu! Acosta-t'hi més! Continua, continua! Molt bé, molt bé! Oh, quina espifiada! És el rodatge d'una pel·lícula. I per això t'he parat, perquè no hi fiquessis la pota. Moltes gràcies. Si hagués actuat sense saber-ho, ara mateix m'hauria deshonrat. Els ninjas ens hem d'ajudar els uns als altres. Auxili! Caram, sí que treballen els de la pel·lícula. No t'escaparàs! Vine aquí! Ai! Aquesta vegada semblen molt més reals que abans. Veritablement és tot un espectacle.
Atura't, lladre! Són molt bons actors, sembla que sigui un robatori de veritat. Ens demanaria un autògraf. Mireu, arriba la policia! Que bé, quina escena més divertida! Què és? Un policia! Lladre! Hola, senyor policia! Com podeu quedar-vos aquí mirant sense fer res? Em podríeu ajudar a enxampar aquest lladre com a mínim. Para't! Era de veritat! Caguetxo, segueix-me! Sí, amo! Vaja, aquesta vegada el lladre era de veritat. Qui ho havia de dir? Atura't, lladre, atura't! Si en Kamomake fa servir algun truc ninja, li serà molt fàcil detenir el lladre, n'estic segur. Avui és un dia realment complicat, no hi ha qui s'aclareixi entre els lladres de cine i els de veritat. Ni,